Estimats germans i germanes, iniciem aquesta Eucaristia, aquesta situació de la nostra catedral que s'està endreçant per quedar bonica. Segur que Santa Tecla està contenta també que li endrecem la casa i la deixem maca, com la van fer els nostres avantpassats. Tindrem algunes incomoditats i agraeixo a tots els que col·laboren perquè puguem celebrar dintre de la nostra catedral un any més aquesta gran festa de la nostra ciutat. Preparem els nostres cors per rebre les gràcies